Bona nit, benvingudes i benvinguts. Som aquí per donar el tret de sortida a les festes de Sant Albert. Com veieu, la Laia i jo ens hem fet expertes en ser pregoneres oficials i aquí ens tornem a tenir, perquè tots en som mestres professionals. Exacte, però les butxaques sense ni un ral. Però amb molta il·lusió i ganes de compartir les festes amb tots vosaltres. Heu vist quina meravella de comissió que som? Doncs aquest any hem comptat amb noves incorporacions i amb un assessorament extern que ens han portat noves idees i unes propostes molt xules. En fi, i abans de canviar de tema, us volem explicar que aquest any ens fa molta il·lusió dir-vos qui portarà el penó. És el nostre estimat Jordi Serrallonga. Altrament anomenat volador de fanalets. Acompanyat, portant les borles, de la Teresa Ferrer o la Teresa de Can Clos. I la senyoreta Pilar. I aquest any, després de la desfeta del Carquinyoli Festival, intentarem posar una mica de llum a la foscor. Estem aquí, tots plegats, a part, per explicar les activitats i els actes que se celebraran durant les festes. I com no, hem pensat incorporar música. Música en directe, a càrrec de l'Arnau Baulenes. Carquinyoli de naixença i per herència. Perquè què seria la vida sense la música? Doncs ens interpretarà tres cançons que seran el fil musical d'aquest vespre. Arnau, et passem la paraula. Excel·lentíssim alcalde, regidores i regidors, membres de la Comissió de Festes del carrer de Gurt, amics, veïns i veïnes, i a tothom que ha vingut avui aquí, molt bona vesprada a tothom. Primer de tot, vull donar les gràcies a la comissió per aquesta invitació. Estic molt content de ser davant de la meva família, amics i tots vosaltres i poder-vos ensenyar el nostre petit espectacle. És per mi un somni actuar per vosaltres. Aquest barri m'ha vist créixer i tots vosaltres m'heu ajudat a fer-me com a persona. Moltes gràcies a tothom. Com tots sabeu, sóc un carquinyoli des del primer dia. No he faltat cap any a l'arribada del carquinyoli. Fa 2 anys, juntament amb el meu germà Oriol, vam fer la primera cantada quan es va penjar el balcó. I això em va omplir d'alegria i vaig estar molt content. I vaig estar molt content de tenir aquest privilegi. El carrer de Gurt i el Carquinyoli tenen molta història i jo us puc dir que vinc d'una família centenària al barri i em voldria fer un petit recordatori. Fa quasi bé 100 anys van arribar al carrer la Florentina i en Ramon. Eren els meus besavis, la Tina i en Ramon, que algú d'aquí encara se'n recorden, poc els hi va costar viure el caliu i les festes del barri com una família més. Al cap de poc va néixer un nou carquinyoli d'aquells de pedra picada. Era el meu avi Joan, que durant molts anys va formar part de la mateixa comissió que el meu avi, això sí, de la Junta dels Pobres. Una vintena d'anys més tard, qui va anar a buscar el carquinyoli va ser la meva àvia Angelina, aquí present, i aquí li envio un petó i una abraçada ben forta. La meva mare, amb el temps,
i sense moure's del carrer de Gurb ni del Tirculet, va conèixer el meu pare, en Joan, que ràpidament es va afegir a les festes i va formar part de la mateixa comissió que el meu avi. I finalment, juntament amb el meu germà Oriol i la meva cosina Laia, aquí també la vull saludar des d'aquí, som els últims que hem arribat. Ara, qui segueix el fil de tota la família i que és la persona que estimo més al món, és l'Oriol, que amb 12 anys ja col·labora amb la Comissió de Festes del Barri. Avui us puc dir que és un orgull dir-me baulenes i que la meva família, com tots els que sou aquí, som collonuts. El motiu que sigui aquí dalt és perquè des que tenia 8 anys, cada any participo a les jornades Miquel Martí Pol de Roda, que és el poble on visc. Surto a recitar una poesia del gran poeta de Roda. Des d'aquí aprofito per recordar-vos que la Fundació Miquel Martí Pol han produït un documental de la meva història. Us recomano molt de veure'l, si en teniu l'oportunitat. Finalment, i per no llegar-me més, us diré que fa camí de 2 anys vaig conèixer a una gran persona que de seguida ens vam fer amics. S'ha convertit en una persona molt important per mi que estimo molt. Sense ell no seria on sóc. Ell toca molt bé la guitarra i com que era coneixedor que a mi m'agradava molt la música i cantar, em va proposar de fer un duet. Ell tocaria la guitarra i jo cantaria. Ja us podeu imaginar que de seguida vaig dir que sí. Vam estar un temps assajant i quan va arribar la meva festa dels meus 18 anys ens vam atrevir a sortir a l'escenari. Avui, davant de tots vosaltres, tota la meva família, voldria mostrar-vos aquest treball que hem fet. M'agradaria que rebéssiu amb un gran aplaudiment en Cinto Espejo.
De què anirà el Carquinyoli? Com ja veieu a la foto, de Revolta Pagesa. Així doncs, des de la comissió, ens hem volgut afegir a les reivindicacions de la Revolta Pagesa, perquè si abans dèiem què seria la vida sense la música, també diem què seria la vida sense la pagesia. I per això, igual que els pagesos i pageses, volem defensar, dignificar i posar en valor aquest sector. I aquest any ens ha semblat adequat visibilitzar el moviment que promou la defensa i el reconeixement del sector primari. Per això ens solidaritzem i hem volgut donar cabuda dins les festes de les diferents activitats que engloben aquest sector. A voltes ho hem aconseguit, d'altres no, però almenys ho hem intentat. Homenatgem el sector de la pesca amb una sardinada. El sector de l'agricultura... Xxxt! Calla, calla, que això és sorpresa! No es pot dir això? No, això no. Doncs d'acord, ja callo, això ja us ho trobareu el dia de l'arribada. I el sector de la ramaderia, això Laia els expliquem més endavant perquè l'homenatge al sector de la ramaderia sí que es mereix una menció molt especial. Esperem l'arribada amb gran il·lusió, amb les vostres cantades, les ballades amb les xaranques ebres i els gegants. Posem en marxa altra vegada el bar del Carquinyoli a la bassa, on esperem vendre molts entrepans, ja us ho deixem anar. El carrilet, el taller de samarretes, la pujada al Carquinyoli o l'anyoli al balcó, el concert de les Testarudes i la Divan. Prepareu-vos perquè serà un concertàs. Si no plou, eh? Sí. Sí. Laia, jo ara ja no puc evitar-ho, ja no sé com fer-ho, i m'ha arribat a les mans un coti ben salsero que ha mogut tot el carrer. I ara, a partir d'aquí, us explicarem tots els nostres cotis, les nostres intimitats, les desavinences, els fracassos i, també les alegries, que sabem que tot això us agrada molt. Notícia, notícia. Sabeu que tenim nou rector al Carme? Quins nervis! Per Sant Albert el podrem conèixer. Aviam qui serà. I un altre. Sabíeu que els xais fan caca? I en fan molta? No em diguis. Ja sabeu que a la nostra comissió tenim grans debats. Doncs resulta que per homenatjar el sector ramader havíem de portar un ramat de xais, 5 xais, per fer una demostració de pasturatge amb gos, aquí a la bassa dels Hermanos. Sí, un concurs d'aquests de Jau Coloma! Però es veu que fan caca, que 5 ovelles durant 2 hores fan una quantitat industrial de caca que es veu que el barri no podria suportar-ho. Doncs sí, resulta que dins de la comissió tenim una pastora de les professionals, d'aquestes amb gossos i ovelles, que ella és la Laia Hu. I res, que volíem fer... I res, que ens feia il·lusió, per homenatjar el sector ramader, fer una exhibició a la tarda de l'arribada, però ja vam entrar en col·lapse quan no vam saber gestionar els residus orgànics dels animals. I llavors era en plan que si la gent anirà aixafant merda durant el concert, que si la gent no es podrà sentar a terra a menjar les hamburgueses perquè estarà ple d'excrements, no sé com s'ho deuen fer pel mercat del ram. Llavors ja va quedar clar que aquest dia, doncs, bueno, això no podia ser, que era inviable i que era impossible. Però, ens quedava el dilluns, que fins al dimarts al vespre no necessitàvem la bassa neta, i llavors vam dir que allò, que el sol deshidratarà els excrements i ja no seran un problema. Ja ho tenim. Però no, perquè va aparèixer la malaltia de la llengua blava que va prohibir el trasllat d'aquest bestiar. O sigui que, Laia, et queda sense fer una demostració, almenys per aquest any, però estigues contenta que avui te surts aquí el pregó. Moltes gràcies, Berta. Només us volem recordar que continuem tenint 500 fanalets que algun dia il·luminaran la ciutat. No sabem quan, però ho farem. El nostre estimat pandonista serà l'encarregat de llançar el primer, serà el pregoner dels fanalets. I sabeu, els que vau venir a l'últim pregó, us vam explicar la recepta de la xocolata. Ho teníem tot claríssim, que érem els reis i les reines de la xocolata, que no fracassaríem mai més. Doncs res, ni cas, oblideu-ho, perquè resulta que hem canviat de marca de xocolata i tornem a començar de zero. I sabeu la dita que a on hi ha patró no mana mariner? Doncs per evitar el moment... Tira més llet, ara remena, para el foc, deixa reposar, ens hem passat, jo li hagués tirat menys llet i més xocolata, ara té gust a cremat.
I per evitar que ens quedi un cacaulat o ciment cola, doncs ens n'hem anat a visitar el xocolater de Tradell, tres membres de la comissió i una gravadora, per veure si aquest any no la liem i sabem seguir les instruccions dels professionals, dels que hi entenen de veritat. Ja ens ho direu o ja us ho trobareu. Això sí, estarà fet amb tant d'amor que al final això és el que compta. Pagar sí, pagar no. Aquest és l'altre dilema. Doncs com sempre, sempre ens plantegem aviam què fem pagar i què no. Fem pagar les sardines? Doncs sí, aquest any sí, i podeu comprar els tiquets a les botigues del barri. Fem pagar la rossada? No, la rossada és gratuïta. Fem pagar les inscripcions de futbol? Doncs sí, valen 3 euros per equip i hi podeu anar a l'Estel a inscriure's. I el vermut? El vermut és gratis, o sigui que us esperem. Quins dilemes? Penseu que ocupen hores i hores i hores i moltes hores. I no és cap broma. I llavors, tal i com ens deia l'Arnau i en Cinto, mai no és massa tard per tornar a començar i per sortir a buscar el teu tresor. Doncs sí, recuperem el tema del mural, senyores i senyors. El mural en homenatge al nostre estimat Pere Palou. Doncs en aquestes últimes setmanes ens han informat que es podrà tirar endavant. Estem molt contentes i molt satisfetes. No ens poden assegurar que el mural estigui allà de per vida, però igualment tirarem el projecte endavant i el mural lluirà bonic el temps que sigui, sigui molt, sigui poc. Potser Sant Albert dirà. Les samarretes, encara que no ho sembli, és un altre tema que porta cua. Aquest any hem canviat l'estratègia i podreu portar la vostra samarreta o la tela que vulgueu. Això sí, que sigui d'un color clar. I podreu estampar el Carquinyoli. Així tothom anirà al seu gust. I del comiat del Carquinyoli, aquest any serà espectacular, tant com l'arribada. O això esperem. Durant tot el dia hi haurà el futbol 3x3. I abans de berenar a sopar, tot esperant la passada dels feixets. A aquest punt podem explicar molt poca cosa per no espatllar la sorpresa de l'últim dia. Però sí, dius-ho, que hem comptat amb la col·laboració de l'equip del xocolater de Taradell, que van estar molt i molt contents quan els van proposar la cosa, que no podem dir, i que de seguida van estar disposats a ajudar-nos. La nostra idea sense ells no hauria estat possible. Aquí ho deixem. El dia 8 d'agost, abans de la passada dels feixets, farem la primera trencada. Molt bé, Berta, anem acabat, no? Què et sembla? Sembla fantàstic, Laia, però saps què? Que ara la sorpresa te la donaré jo i fliparàs. Però primer t'he de posar en context. Em sembla perfecte. Doncs resulta que al carrer de Gurb tenim dues parelles de gegants, amb el Diri i la Sió, nascuts a l'any 1976, que per nosaltres són els gegants vells. Aquests gegants van ser creats íntegrament per gent del barri o molt vinculada al barri. Va ser tot un aconteixement, tothom hi va participar. Tothom ho va anar a veure, ja que es feia porta oberta i la gent, havent sopat, anava a veure els artistes o tot anant cap a casa treien el cap. Aquest projecte va ser encapçalat per Jan Portell i els seus fills, l'Esteve i en Pep. I llavors, al cap de 20 anys... Sí, és quan el 1996 va aparèixer una altra parella de gegants, en Xiroi i la Fileta, els gegants nous, ja que en Baldir i la Sió ja estaven cansats de tantes sortides i es mereixien com una prejubilació. En aquest cas, el projecte va ser encapçalat pel tiet Esteve, que tenia molta il·lusió per fer uns gegants singulars, mai vistos, un gegant panxut i una geganta voluminosa. L'Esteve va comptar amb un equip d'artistes. En aquest cop, en Jan Portell va portar les idees, en Pep, les arts plàstiques i la pintura, en Lluís Soler del Coll, l'estructura metàl·lica, en Xevi Pujol, l'escuma i el poliuretà, en Josep Simón, el polièster, en Ramon Guixer, els motllos i el guix, la Margarita Dilla i la Glòria Pié, els vestits, en Jaume Serrallonga, els entapissats, i en Miquel Ibáñez, el vidre dels ulls. Molts d'ells ja no hi són, però, com veieu, el barri sempre els tindrà presents. Moltes gràcies i un fort aplaudiment per ells. En Xiroi i la Fileta estrenen vestits nous. Què dius? Que bé, no? De fet, els pobres ja estaven una mica vells i ja no feien el goig que es mereixien. Per això mateix, i vam anar a l'Ajuntament que ens ajudés econòmicament per fer els vestits nous i de seguida ens van aprovar la subvenció. Moltes gràcies per col·laborar amb la cultura popular de la ciutat.
I perfecte, i visca el patrimoni cultural. Doncs aprofitem per deixar-vos anar, que tenim una altra parella de gegants. Aquí ho deixem, potser us tornarem a venir a veure. Prometem, a canvi, tenir la signatura digital de l'associació. Sí, que això ens ha portat una mica de mal de cap. I saps què, Laia? Com que som molt eixerides, vam anar a comprar una roba molt bonica i molt moderna. I com que la família del Carquinyoli està plena de bona gent i és molt extensa, i com hem vist, està plena d'artistes, entre nosaltres tenim una reconeguda modista i dissenyadora amb una gran trajectòria professional, la Fina Parés, membre de la nostra comissió, que ha set ella la que ha dissenyat i confeccionat de forma íntegra els vestits dels gegants. D'aquesta manera, seguim amb la tradició que segueix sent la gent del barri la que intervé en la conservació dels gegants, un fet que ens fa especial il·lusió. I ara mateix veureu com n'és d'artista. Ara ja us podeu imaginar què hi ha darrere les cortines, oi? Abans de continuar, volem fer un reconeixement molt especial a la família Portell, que van fer els gegants nous, els vells i els carquinyolis. Primer, donarem pas a ells perquè puguin dir unes paraules. Seguidament, sonarà la música del Carquinyoli i donarem la benvinguda a uns il·lustres personatges de Vic. I finalment, descobrirem les cortines. És per això que nosaltres dues ens acomiadem i donem per iniciades les festes de Sant Albert, unes festes obertes a tothom i on tothom serà benvingut. Visca Sant Albert, visca el Carquinyoli i visca la cultura popular. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, Arnau, i gràcies, Cinto, per amenitzar aquest fregó i donem pas a la família Portell. Preparant aquestes paraules, hem tornat a reviure molts moments que restaven en les nostres memòries. Moments que ens han fet revifar els sentiments que ja des de petites ens havien despertat l'avi Joan i l'àvia Dolors i que amb passió ens van fer viure els nostres pares, l'Esteve, en Josep i el nostre tiet Jaume, i que avui perduren en esperar any rere any les festes del Carquinyoli. Des de que érem ben petites, esperàvem aquestes festes amb devoció, poder-nos quedar a dormir a casa els avis i poder seguir la cerca vila dels gegants, d'en Baldiri i la Sió, i més tard d'en Xiró i la Fileta des del llarg balcó del número 59 del carrer de Gurb. I seguir tota l'emoció del moment, gegants, capgrossos i el so de les gralles i els timbals. Sempre han ocupat un lloc especial en els nostres records, sobretot quan podíem seguir la corrua de gent que es formava darrere tan esperada arribada del Carquinyoli a l'estació de tren i acabava inundant tot el carrer de Gurb i adjacents. La veritat és que vam gaudir del privilegi de poder viure les festes una mica abans que la resta de veïns i veïnes. L'avi, el pare i el tiet vetllaven la preparació del Carquinyoli i, si calia, feien els últims retocs dels gegants i capgrossos, mentre la tia Maria i la mare lluitaven amb grans teles per planxar, vestir i guarnir amb el dirilació. L'avi sempre remenava el taller que donava a la galeria. Mai deia res i mantenia el secret en allò en què treballava. I de cop i volta trobaves el senyor Carquinyoli assegut a l'alcova de l'habitació dels avis esperant poder ser lluït el dia de la seva tan esperada arribada. L'avi i el pare i el tiet tenien el do de mantenir el secret fins l'últim moment. I quan arribava, cofois de tantes setmanes de feina, esclatava la festa del carrer. La recollida del boix, la capta general, les ballades dels gegants, els sopars, el ball de gala, la serenata, el teatre, la tronada i la xocolata que compartien amb la família i els veïns en una llarga taula que havíem de comprimir quan en Salvet passava a retratar-nos. Si no, no hi haguéssim cabut pas. La gestació d'en Xiró i la Fileta em va enganxar a l'època de preadolescent, quan els estius de vacances de l'escola m'arreplegaven els germans Portell pintor per aprendre l'ofici. I, és clar,
Al taller sempre hi havia alguna part ocupada amb els motlles de poliuretà i de fibra de vidre que de mica en mica veia com es anaven convertint en la pell dels gegants. Sempre he admirat la capacitat que tenien aquells manetes de crear andròmines inversemblants amb quatre ferros. El taller era el lloc de trobada dels veïns i veïnes que s'aturaven a saludar i a compartir xafarderies. Cofois de la feina que estaven fent per participar a les festes del barri, els hi obrien les portes per ensenyar-vos el procés de construcció de les seves obres, en què havien invertit tantes hores. Però, noi, no sempre tot pot sortir bé. I que es veu que els animaven a faltar, perquè el dia del bateig d'en Xavi i la Fileta n'hi havia un que, en lloc del porró, portava una ampolla de cava. Dels gegants, sóc la més jove, la més petita de la família, per tant, la que menys històries ha viscut, però sí que molt bé recordo és qui reconèixer qui portava els gegants amb només mirar les sabates. Passava molts nervis quan veia les sabates del meu pare. Només patia, creuava els dits i pensava que no passés res, ni en ell ni en els gegants. De fet, no hagués sigut la primera vegada que un geganter hagués patit algun altre accident. Quan s'acabava la ballaruca i sortia el meu pare d'allà sota, suat, cansat, però això sí, més feliç que mai, em passaven tots els mals. Era llavors que, ben orgullosa, feia saber a tothom, aquest és el meu pare. Sí que del Carquinyoli podria estar parlant hores i hores i hores, perquè any rere any, uns dies abans de començar les festes, ja convivia a casa com un mes de la família. Però avui estem aquí per parlar dels gegants. De records dels gegants en tinc moltíssims. El primer de tots, potser ni caminava. Recordo amb efecte entrar a coll del meu pare en un fosc taller, il·luminat només per una trista bombeta, entre ferralla, fustes, trastos, pots de pintura i al fum d'algun caltre puro, una colla d'homes construïen els primers gegants, amb el diri i la sió. Els uns eren més enginyers, d'altres més manetes, però tothom hi participava. Molts noms em venen al cap, però han passat molts anys i no em voldria deixar ningú. Per tant, prefereixo quedar-me amb la imatge de tots aquells homes atrafegats donant vida a uns símbols amb què tants ens identifiquem. I és que les festes no serien les mateixes sense la participació de tot el veïnat. De la meva infantesa, recordo també les hores i hores que el pare passava al taller. Era el seu món. Fer el Carquinyoli era una satisfacció molt gran per ell, però també ho era poder col·laborar arreglant el braç del gegant si feia falta, pintar la portalada de Sant Albert o fer els primers capgrossos que alguns de nosaltres vàrem poder estrenar. Que bonic que després de tants anys encara els podem seguir veient aquí al carrer. Quants records! El més especial per mi, la cercavila. Vestir-me de catalaneta, ficar-me al cap de llúdia i sortir amb tota la colla de bailets al davant dels gegants i carrer de Gurb a disfrutar. Acompanyats pels grallers, el drac, el voltejador, els picatrons, el circèmola i fins i tot les majorets. Quina patxoca! I no només sortíem per les festes del barri. Amb els geganters els hem passejat per tots els pobles i ciutats de Catalunya. Avinyó, Sallent, Arenys, Mollà, Mata de Pera, les festes de la Mercè de Barcelona i un llarg etcètera. Però els anys passen i com tot en aquesta vida s'ha de deixar pas a noves generacions. Recordo el dia que es van estrenar els nous gegants, en Xiroi i la Fileta. Jo llavors ja m'ho mirava des d'una altra perspectiva, en lloc de veure de carrer, des del balcó de casa dels avis. Quina impressió veure'ls de tan a prop. I quina emoció veure l'Esteve aquell dia de l'estrena tan satisfet per la feina feta. Si ell avui pogués ser aquí, dedicaria un record especial a tots els geganters de Catalunya i en especial a dues persones que va compartir aquesta afició i que significaven molt per ell. Un ja no està entre nosaltres, en César Pasqual, més conegut com en Matralleta, i l'altre sí que hi és, en Rogeret. Una abraçada. Avui volem agrair a tots els que han dedicat el seu temps i esforç a mantenir viva aquesta tradició, en especial a la Fina Parés, per donar nova vida als gegants i, sobretot, a la comissió, que fa possible que les festes de Sant Albert siguin un referent del patrimoni de la nostra ciutat, que les figures dels gegants, els capgrossos i el Carquinyoli segueixin acompanyant-nos en les festes per molts anys més, que el so de les gralles i els timbals, de la gresca i la xerinola,
ens transporti aquells temps de felicitat i germanor i que els nostres fills i filles sàpiguen, tal i com fem nosaltres, mantenir viva la flama de tan preuada tradició. Moltes gràcies a tots per ser aquí avui, que visquin les festes del carrer de Gurb. Thank you.